Anem al punt 4 del temari, dominó en fraccions. El que us recomano és que busqueu algun joc de dominó en el que fem és representar que aparegui la fracció, una representació gràfica, i el que fem és unir les peces, unir la representació gràfica amb el seu nombre decimal o amb el seu percentatge. En trobareu moltes. Jo he buscat una com aquesta d'aquí, que és de l'Anton Aubanell. Aquí en teniu una fitxa, teniu aquí la pàgina web per poder-vos descarregar aquests dominós de fraccions i poder treballar-ho. Jo diria que no tinc exactament aquest dominó, però que trobareu, aquí teniu el document, en trobareu molts i de molt diversos a internet, buscant en imatges o buscant directament dominó en fraccions. Doncs fins aquí aquesta proposta per treballar aquest concepte de fracció, de percentatge, de nombre decimal, de representació gràfica, i que jugueu una miqueta al dominó amb els vostres alumnes.